el meu pare sempre de petits ens posava una pel·li cada nit. No? Aleshores, la meva afició al cine jo crec que la porto al subconscient. I sí que vaig intentar començar a estudiar alguna de cine, alguna especialitat que no fos so, però no vaig poder entrar, no? No necessitava nota, no sé què, bueno, la Universitat de Cine, que abans era el Centre Calassans, i aleshores no vaig poder entrar. I aleshores es va obrir l'oportunitat d'un estudi de sonorització i doblatges a Barcelona, i aleshores vaig entrar allà i bueno, realment vaig veure que era el meu, no? Potser no tant el so, sinó el fet de poder estar a l'àmbit cinematogràfic, no? Aleshores, jo crec que sempre dic que això es tindria que veure en una altra vida, que si no hagués fet so i hagués fet alguna altra especialitat, s'hagués triomfat tant, no? O m'haguessin anat tan bé les coses. Bueno, el món del cine és molt perillós, és perillós, no, amb la part de la més farandulera, no? Però el món del cine, que jo crec que a mesura que et fas gran vas canviar la teva perspectiva, no? Perquè quan ets jove el que tu vols és, ostres, saps que tens l'oportunitat de triomfar en el món del cine, ho intentes fer molt bé la teva feina i aleshores intentes fer-te un nom, no? Ja va molt lligat a l'ego, no?, que tu tens. A mesura que et vas fent gran, vas veient, primera, a l'esforç de molts productors a l'hora de poder aixecar projectes, no?, el que realment costa aixecar projectes, i ara cada cop més perquè hi ha menys ajudes, i aleshores les estratègies que utilitzen, diguéssim, per poder invertir i fer la pel·lícula són espectaculars. I després també hi ha la part més creativa del món del cine, que és, no sé, podríem dir-la que és molt de saber gestionar els egos dels altres, no? I això és perquè et trobes constantment en projectes en els quals tu t'hi sents partícip, però el director a vegades no et deixa, no? Vol que sigui la seva obra i la seva obra és la meva obra, i aleshores intenta protegir-la molt, no? Però en canvi també, al final, quan tu formes part d'un gran engranatge d'una pel·lícula, el que has de fer és estar al servei de la pel·lícula, no? Aleshores el teu ego baixa, es queda a un cantó i tu estàs a favor de la pel·li, no? Has d'intentar llegir la pel·lícula, el que necessita, i aleshores això fa que l'equip que tens al voltant, o directors, muntadors, productors, se senten còmodes amb tu, no? Per què? Perquè respectes molt primer la seva obra i la feina que hem fet, i després també perquè jo sempre dic que el 50% de la meva feina és saber estar amb el món del cine i saber estar amb la gent. L'altre 50% es dona per fet que tu saps fer la teva feina. Clar, nosaltres també hem d'entendre que estem en un entorn ara mateix espanyol, català, un entorn nacional que té molta qualitat, però no arriba, diguéssim, als volums d'equip que té una producció americana o anglesa, no? Que serien, diguéssim, les dues principals indústries més fortes. Per exemple, a la part del so directe s'utilitzen entre 3 i 4 persones, a la part de muntatge de so i disseny de so s'utilitzen unes 4 o 5 persones, i la part de mescles, al final, que és la meva especialitat, ens estem una, no? Però, evidentment, tot això canvia si el projecte és més complex, depèn, si et ve el Juan Antonio Bayona i que necessita molts més recursos que una pel·lícula més o menys convencional, fa que hagis d'ampliar l'equip de gent. Sí, no tant amb les pel·lícules americanes, que les americanes més o menys ja saps sempre qui les fa, les pel·lícules gordes, les de Pixar, les de Star Wars, les de Transformers, no? Les pel·lícules més significatives a nivell sonor ja saps abans de començar a veure-les ja saps qui les ha fet. Però aquí a Espanya he tingut la sort de treballar amb quasi tots els professionals que estan actualment treballant i sí que identifico molt qui ha fet què, no? Perquè hi ha gent que presta més atenció a la part tècnica, hi ha sonidistes que presten atenció més a la part creativa, hi ha algú que potser no té un nivell tan alt i aleshores veus mancances,
hi ha moltes pel·lis que sí, que sóc capaç d'identificar. Evidentment, no, quan vaig a veure una pel·lícula intento veure la pel·lícula, però bueno, sempre hi ha puntets que dius, això que jo he fet, això té pinta d'això, i més o menys l'encerto. Bueno, hem de pensar que el so és la part subconscient, diguéssim, és la part que tu no veus, no? I que també, això ho he comentat algun altre cop, que al final és la part tan invisible que el que has de fer és no fer-ho malament. És a dir, quan un espectador veu que un diàleg no l'entén, que un efecte sona distorsionat o sona malament, que no està ben mesclat, que dius, ostres, ara que em col·loques això, la gent identifica abans un error amb so que no un bon so, no? Aleshores, evidentment, quan es tracta de so espectacular, sí que bueno, és molt significatiu, no? Perquè tapa bulla, perquè la música té un nivell, no? Però bàsicament les referències per tindre un bon so és partir d'uns bons diàlegs. Si tu entens els diàlegs, és com si ara a l'entrevista em veiéssiu a mi i no entenguéssiu el que estic dient, doncs seria una entrevista fallida, no? La imatge seria molt maca, però el so tindria que no s'escoltés bé, que no hi hagués dicció per part dels actors, que no fossin còmodes per l'espectador, aleshores estaríem dient que és un... I sobretot de cara de com ho veu l'espectador, veuria, ostres, aquest so no està bé. I bàsicament és jo començo sempre totes les pel·lícules treballant els diàlegs. I aleshores, fins que jo no tinc els diàlegs controlats i sé el que diuen, el que deixen de dir, tot l'altre va en conjunt o en consonància als diàlegs. Quan nosaltres habitualment treballo en una sala de cine, en el qual jo tinc dos escoltes, no? Una escolta, diguéssim, de cine, com si anéssim ara als Màgic, i després tinc la part més propera, no? D'altaveus més propers. Quan estàs mesclant, amb una imatge gran, amb uns altaveus, estàs deixant-ho tot, com diguéssim, amb alta definició, com molt acurat. Quan això ho redueixes a uns altaveus més petits, comences a perdre definició de les coses, estàs sobretot pendent de que només se'n sentin bé els diàlegs, no? En referència al que deia abans, i després fem moltes proves, és a dir, quan nosaltres ja finalitzem la mescla que volem, ens l'enviem al telèfon mòbil, ens l'escoltem a través del telèfon mòbil, d'una tablet, d'un ordinador, a través de la tele, i fem diverses proves, i aleshores quan diem, vale. Però és més complexa, perquè tu en una sala de cine saps que les sales de cine totes sonen igual, però en canvi en els dispositius totes les produccions sonen cada una de su madre i de su padre, una mica. A veure, cada cop està més valorat perquè avui en dia tothom comença a conèixer les tecnologies, qui més, qui menys, pot fer un streaming des de casa, un editor mínim. Aleshores, què passa? Que al final tota aquesta part tecnològica, no? que implica fer edició d'imatge, edició de so, cada cop la gent ho respecta més, no? I fixeu-vos amb els que fan Twitch o que fan streamings, estan amb un bon micròfon, no? Ho tenen tot ben posadet perquè la qualitat sigui màxima. En representació, bueno, sempre estem una mica en lluita, no? Perquè a mi m'agrada també ser una part molt invisible. No vull... Mira, m'ha tocat sortir a la llum una miqueta perquè he guanyat alguns premis, però no és la meva finalitat. La meva finalitat és passar desapercebut, que el director estigui content, acabar la pel·lícula i vinga, hi ha una altra, no? I aleshores donar aquest servei a la pel·li, implicar-me al màxim, al 100%. Sí que el món del so a vegades és tan invisible que es queda massa invisible, no? I aleshores hi ha moments en els que et sents una mica aprofitat, no? Però, bueno, estamos en ello, estem treballant amb que això no passi. Jo crec que tinc una pel·lícula que és una de la qual estic enamorada a nivell de so, que vaig aprendre molt, que es diu El maquinista, The Machinist, un director americà, Brad Anderson, i el Christopher, el que feia el Batman,
ostres, ara... No, Christopher Nolan no, l'actor... Bueno, és igual, ara em sortirà, d'aquí una estona em sortirà. Bueno, amb aquesta pel·li del Brett Anderson, The Machinist, el maquinista, vaig aprendre moltíssim. I crec que és una pel·li que inclús tinc el cel·luloide en 35 mil·límetres de la pel·li guardat. Crec que és l'únic record així fetitxista que tinc del món del cine. Però ara em dono compte que després també, i no sense ser pretensiós, però a mesura que ja ha passat molts anys, perquè són uns quants, cada pel·li, si veig, o sigui, que m'implico tant que al final participo de que qualsevol moment estic donant, estic aprenent, estic disfrutant, saps? Perquè, bueno, al final, la part final de les mescles, que és la meva feina, prenem les decisions finals, no? Ara traiem un diàleg, ara aquest diàleg el pujarem, ara aquesta música la tallarem, la col·locarem allà. O sigui, acabes fent una mica d'interventor final en el projecte final, no? I jo què sé, ara per exemple estem amb Tadeo Jones 3, en el qual estem una mica en aquesta línia, no? Que és una pel·lícula molt tècnica on el so és molt important, però estem prenent decisions creatives, no?, mentre estem mesclant. I aleshores, clar, intento que totes les pel·lis amb les que treballo, evidentment que tinguin una mica de xitxa, no?, i de contingut en el que puguis treballar, participar de la meva manera. Aleshores, em dono compte que últimament, si m'ho prenc així, és com si cada pel·lícula fos una mica la primera, no? O sigui, clar, una pel·li de por, de gènere, clar, estàs superpendent. És que el que intento és que l'espectador vegi la pel·li com nosaltres volem que quedi, no? I que ell tingui les mateixes sensacions, o intentem buscar que aquelles sensacions les respiri ell quan vagi al cine, no? És un silenci total i de cop i volta no? Un bon susto. I buscar aquest clímax sonor perquè l'espectador pugui disfrutar. Amb animació el mateix, molts gags, moltes conyes, no? Que estiguin reforçades aquestes conyes, que els diàlegs s'entenguin bé, que no siguin agressius, que no facis sustos als nens, que cada cop ja els nens estan acostumadíssims a que els hi fotis molta canya, però en aquest cas sí que vas pensant una mica, no? Després una pel·lícula romàntica, i aquí la música a todo tren, no? Perquè és jo crec una part emocional, emfatitzar-la, no? I tot això, clar, canvia molt, no? Però al final és entendre la pel·li que estàs fent i adaptar-te a ella. De ser psicòlegs pels nostres directors i productors, amb tot el carinyo dic, i psicòlegs per l'espectador, no? D'intentar que l'espectador estigui enganxat i que no desconnecti, i fer-lo vibrar, i sí. Psicòleg empàtic, no sé si és una professió així, psicòleg empàtic cinematogràfic.